Serra de Mariola, serra. Del cel negre baixava un ratolí, a clavar-se en els ulls de prec i febre. La nit a la finestra retallava un bater de corells il·luminats. Que l'infant ignorava però veia com un conor de sol·licituds futures. La nit també es torna una criatura. La nit tènua i melòdica per a la gana trista de les festes. La nit espessa d'ombra i rau de gespa. La va traure a ballar. Era formosa. La mira fit a fit i descobria que els seus ulls de verdor meravellosa l'envoltaven amb rara melangia.